La nova penya es posarà en marxa d'aquí a menys d'un mes per intentar assolir reptes importants tant a l'ACB com a Europa, però també sent els anfitrions de la Copa del Rei a Badalona. És per això que el director esportiu Jordi Martí parla d'il·lusió i a la vegada de la importància de tocar de peus a terra, perquè el que s'ha fet aquest any és difícil de repetir. Ser tercers és molt difícil. Ja ho intentarem i hi ha ambició, hi ha un grup que mantenim i que tindrà aquesta ambició, però no ens hem d'oblidar doncs, que València, Unicaja, Baskonia, aquests equips tornaran a estar allà perquè són pressupostos importants i que lluitaran. Nosaltres el que hem de fer és el dia a dia competir com hem competit fins ara i engrescar la gent i que estiguem tots junts. Martí ha hagut d'afrontar una situació complicada amb la marxa de Ferran Bassas. Personalment, duríssima, i a nivell professional intentant pensar en el club i també en un nano del club. Crec que és una decisió presa i que l'assumeixo tot jo, pensant en totes les parts. Crec que el dibuix pel Ferran no era el millor. Tot i que l'estiu s'allargava i els fitxatges no arribaven, en 24 hores en van presentar dos que han creat molta expectació. Crec que amb el Howard, un jugador amb molta experiència a Eurolliga, que crec que més té ambició i vol canviar de lliga, i ja ens hem trobat pel camí, i penso que és un jugador que se li donarà millor la Lliga ACB que no pas la Lliga Francesa i que té molta il·lusió per estar amb nosaltres. I el mateix puc dir de Gai, que és un anotador compulsiu, crec que a més des del minut 1 està superimplicat perquè vol saber ja tot de Badalona i de les costums d'aquí. Els verdinegres disputaran la Lliga Catalana i la Supercopa ACB abans de l'inici de Lliga i tenen previstos només fer 5 amistosos en una pretemporada poc carregada de partits.